amb color, amb silenci, amb alegria. La Setmana Santa de Torrent està carregada de tradició, però també de molta personalitat. Bona mostra és la visió que d'ella han reflectit els participants del concurs de dibuix, fotografia i narrativa organitzat per la Junta de Germandats. L'entrega de premis es va realitzar al Museu de la Setmana Santa. Per als organitzadors es tracta d'implicar els més joves. N'hi ha moltíssima participació, n'hi ha molts col·legis que han participat, n'hi ha instituts que han participat que no havien participat fins aquest any i cada vegada això va fer-se cada vegada més gran. Per nosaltres és una manera molt bona de que la joventut, els xiquets, coneguen la Setmana Santa de Torrent, ja que és un patrimoni molt bonic d'esta ciutat. I si de matí parlem de futur, per la nit arriba el moment de retrobar-se una vegada més amb la més pura tradició. El pregó marca cada any l'arribada de la celebració, reuneix a representants de tota la societat torrentina i també, com no podia ser d'altra manera, compta amb una bona dosi d'elements propis. Enguany l'acull l'església de Sant Josep i el rector de Sueca, nascut a Torrent, Manuel Ortí Esteve, assumeix la responsabilitat de ser el pregoner. Esteve aprofita justament per fer memòria i evocar els records que des de ben jove li ha deixat la Setmana Santa torrentina. Poble de Torrent, fills d'esta terra honrada i treballadora, cridem ben fort per les nostres places i carrers, per el secà i per l'horta, que l'esperança no està vençuda. Poble de Torrent creient i religiós, des d'aquests pòrtics que ens endins en la Setmana Gran de la nostra fe, us convida a fer festa i a ser vosaltres els pregoners d'esta bona nova. Durant l'acte també es va fer entrega del banderí a la Reina de l'Encontre i Àngel de Resurrecció, la que és, potser, la figura més original de la nostra celebració. Enguany, Maria Carretero representarà la Virreina. Per a ella és un moment molt especial. He viscut la Setmana Santa des de molt xicoteta, molt intensament, i per a mi aplegar així ha sigut un somni fer realitat. Espero viure-la intensament i que la gent la visca amb mi i res, espero pues, això, que vagi tot bé. La Reina de l'Encontre marca, sense dubte, la nostra Setmana Santa, però és només un dels seus elements que ha dut a la Junta de Germandats i a l'Ajuntament de Torrent a impulsar una iniciativa per a que siga reconeguda com a festa d'interès turístic de la Comunitat Valenciana. Per a Maria José Català, alcaldessa de Torrent, es tracta de fer justícia a l'esforç de tots aquells que mantenen la tradició a la nostra ciutat. Hi ha molta gent que treballa al llarg de tot l'any per a que la Setmana Santa siga el que és. Tenim una gran Setmana Santa. Torrent és un poble solidari. Torrent és un poble reflexiu, participatiu. És un poble que viu totes les seues festes amb moltíssima intensitat. Un poble que creu en si mateixa. Un poble que està ple de persones que volen de veres al seu poble. L'Orfeó del Cercle Catòlic va ser l'encarregat de tancar el pregó. Amb les seues veus s'anuncia també que ja està així, un any més, la Setmana Santa de Torrent.